és el mateix entrenar pel meu compte que vindre aquí i fer-ho més real tot i bueno, com un simulacre i ficar-nos en el paper del que serà el dia de les proves. És una carrera de fons, aquesta oposició, i les proves físiques són també una carrera de fons. Al final és molta varietat. I has de dedicar hores, has d'anar al gimnàs, has d'anar a córrer, has de venir quan pots als cimos que fan aquí a l'acadèmia.